Els contactes mutuos en tots els especialistes, en tota la gent de científics i sanitaris, van anar calmant les aigües, no? Poc a poc, a mesura que es van anar assumint una mica la pràctica clínica, que les recomanacions i els protocols van saber quallar entre tant la situació d'emergència epidemiològica com la realitat de les necessitats de cada malalt, doncs les coses se van anar tranquil·litzant i els professionals vam recuperar una mica la calma. L'altre element que ens va distorsionar molt va ser el fet de no tindre a les famílies a prop. No érem realment conscients fins a aquell moment del paper que juguen les famílies. Teníem la sensació de que havíem de compensar l'absència d'aquesta família al costat del malalt. Hi havia dos moments que jo recordo que eren especialment crítics en aquest aspecte. Era el moment de quan ingressàvem a la UCI i li havia comunicaves que l'havies d'intubar i que l'havies de connectar a la ventilació mecànica, que estigui una temporada connectada a la ventilació mecànica. No? I l'altre, evidentment, era el moment que quan el malalt no anava bé i sabies que la cosa acabaria malament. No? El fet de no poder discutir amb la família cara a cara el que són tots aquests temes de l'atenció al final de la vida fa que aquestes discussions, aquestes converses, ja de per si problemàtiques, encara ho siguin més. No? I no era el fet de que la persona se morgués, no? Perquè i més o menys estem malauradament acostumats, sinó era el fet de que aquesta persona havia de morir tot sola. Aquesta atenció als malalts moribunds va crear un sentiment de responsabilitat molt alt, probablement més a les companyes d'infermeria, però va ser una de les experiències més traumàtiques que vam tenir. La comunicació amb els familiars havia de ser telefònica, evidentment, i no tenies mai la seguretat de que la feies ben feta. Te feien falta les senyals no verbals per entendre de si el malalt havia rebut, la familiar havia rebut o no el missatge que tu li havies donat. Però bueno, a poc a poc vam anar aprenent i a hores d'ara jo penso que hem entrat en una dinàmica que es quedarà més o menys en més o menys intensitat. I aquest procés de millora evidentment ha sigut gràcies a les persones que estaven a casa i que ens han donat paciència i les facilitats per a poder aprendre aquesta tècnica de comunicació.